Començarem amb un d'activació de core, val? Que és molt senzill. Començarem amb planxa, una planxa de mans, val? Com si anéssim a fer una flexió. I des d'allà baixarem avantbraços, sense posar genolls, tornarem a pujar i xocarem amb el company creuat amb una mà i amb l'altra. I tornaríem a començar. Mirarem de pujar cada vegada amb una mà diferent i farem 4 repeticions. Vale? Molt bé. Bé, anem a provar. Ens col·locam en posició de planxa. Aquí és molt important activar bé abdomen i glúteo, val? Que, perquè no molestis la zona lumbar. I des d'aquí, vale, baixaríem a posició d'avantbraços, pujaríem i xocaríem una i l'altra, molt bé. I una altra vegada, ara canviaríem de braç, perquè és important treballar la bilateralitat. Sembla fàcil, però estic segura que sí. No ho és tant. Cansa, cansa. És un, per això, és un nivell intermig que se podia adaptar i fer-ho de genollons. Val? Però és veritat que és quasi un joc, com aquell que sí, diu, és entretingut. Val. Primer exercici, nivell intermig. I és important dir que el tema d'escore és molt important treballar-ho, perquè el que fa és protegir la nostra esquena. Un core fort el que farà al final és que tinguem menys mal d'esquena, que això al final és la gran part important de la població té mal d'esquena o on ha tingut. Sí, a mesura que complim anys, el tema exacte de tenir una esquena forta és molt important. Exacte. Següent exercici, que seria exactament, hem fet un escalfament per començar. Què faríem ara? Vale. Ara passaríem... Bé, l'escalfament al final no l'hem votat perquè... Vale, això no era simplement escalfament, això ja era metàl·lic, no? Vale, no l'hem votat més un poc. I ara el que passarem a fer, se posarien esquena contra esquena, sí, farem un exercici de cames, separaríem un poc càmera un poc endavant, val? Molt bé. I des d'aquí el que faríem és una sentadilla, davant un poc més espeu, Miquel, i baixaríem tipus 90 graus, més o menys, no, aquí el que fan és força entre ells, i aguantaran 15 segons en aquesta posició. Val, val, i això ho repetim, sí, quantes vegades s'ha de repetir? Això ho faríem 4 vegades sí de 15 segons. Vale. Si no podem aguantar, tornem abans, segons veiem. El nivell, per això t'ho dic, que cada persona ja està començant a suar. I va, puc pujar, no que jo crec que ja... Tampoc és necessari no oblidem que gent entrenada, és veritat, sí, sí, acostumada a fer exercici, que això es nota moltíssim, però que tampoc és qüestió de fer patir. Val. Hem treballat core, per una part, tonificació de cames, glutis, amb aquest... Seguim, perquè l'entrenament continua aquí a 5 dies. Exacte, ho havíem massa greu, però ens cansem un poc. Però farem-ho. Exacte. Va, ara en farem un que cansa un poc més. És un treball de potència i força. Una, Miquel, te pots començar tu, col·locant-te com si anigués a fer una flexió. I farà una flexió amb Miquel, un fondo, i la Sabrina el botarà per damunt, quan l'hagi acabat. Vinga, Miquel, fer el fondo, botar amb peus junts, molt bé, un altre fondo, i exacte. I ara canvieu i ho farà la Sabrina. Aquí el que veiem del nivell, el que podem fer és adaptar-ho. Si la Sabrina no pogués fer flexió de braç, posaria genolls en terra, vale? I faria el fondo ben cap endavant. Vale, és a dir, cada exercici té la seva adaptació depenent del nostre nivell físic, de lo consumat que estiguem a fer exercici. Clar, això és important. Molt important saber-ho adaptar a cada persona i a cada nivell. Molt bé. Perfecte. Això faríem també, ho faríem 3 vegades, de 8 repeticions. Molt bé. Aquí tindríem una taula més o manco completa, no? És a dir, hauríem treballat més o manco tot el cos en conjunt, sí? Hem treballat braços, hem treballat sí totes les zones core, que és la zona mitja, que hem dit que és importantíssim per tema d'esquena, perquè no sí tenir-ho fort fa que tinguem problemes d'esquena. Hem treballat cames, un poc ha estat bastant complet, igual podríem fer alguna cosa per pujar un poc més pulsacions. Ara pujaran les pulsacions, però he pensat que millor que descansin un momentet, que el manco reprengui les forces. Mira.